El primer dia de la Fira de la Ciència al campus de la Universitat de les Illes Balears ha estat tot un èxit. Demostracions una darrere l'altra a càrrec de d'haver 500 estudiants i 95 professors de la UIB. Nosaltres volem mostrar que les plantes tenen un moviment i no només un moviment lent com quan creixen o quan se van desplaçant a poc, sinó també poden tenir moviment ràpid. I això és la resposta a un estímul extern per detectar el medi. I nosaltres tenim dues plantes, una és la mimosa púdica i l'altra és la planta carnívora. La mimosa té un tancament de les fulles, fan així, i és bàsicament per protegir-se de depredadors. I l'altra pues, té un moviment que és per caçar la seva presa, que és un insecte normalment. Això, l'experiment, és bàsicament, volem mostrar les explicacions que té un generador de Van de Graaff. Nosaltres vivim a un món on hi ha càrregues, per tot. Tot té càrregues. Poden ser molècules, àtoms, electrons, el que sigui. Però són coses que tenen una càrrega, positiva o negativa. Quan tenim objectes petits, com són les bolletes de Porespan, aquestes càrregues s'aferren a la superfície i ens permeten agafar-les, moure-les, només amb el potencial electrostàtic. Així que bàsicament el que hem fet que les càrregues s'aferrin i poden jugar amb elles. I primer els expliquem un poc què és això dels microplàstics, quina és la seva problemàtica i els ensenyem què són els microplàstics en directe, és a dir, els hi mostrem microplàstics que hem agafat nosaltres mateixos de Serena o que tenim mostres d'Associació Ombra i Territorio, i després els tenim un joc preparat en el qual els hi posem mostres d'elements de la vida quotidiana que els nins han d'averiguar què són sota el microscopi. Crec que està molt bé perquè ens donen a conèixer la ciència i és una manera perquè ens mostren el que fan aquests alumnes i ho trobo molt interessant. Normalment en vi pots, però ara aquest de física, dels pèndols, ho trobo molt interessant. Jo no ho sé exactament, però per món de la ciència qualsevol cosa. També fisioterapeuta, biologia i tot aquest cas de nutrició també. Aquesta cita científica a partir d'avui hora baixa i també demà matí estarà oberta al públic en general. Totes les activitats són gratuïtes. Animeu-vos!